Bona tarda a tots i a totes. I si us sembla, doncs comencem aquest ple ordinari corresponent al mes d'octubre. El primer punt seria l'aprovació de l'acte anterior. No sé si teniu alguna observació, no? Estem d'acord? Doncs la de... Molt bé. Doncs amb aquesta observació la recolliríem i l'aprovarien. Passarien a donar compte de les resolucions. Endavant. Bona tarda. Es dona compte de les resolucions d'alcaldia de setembre de 2016 compreses entre el 6 de setembre de 2016 al 30 de setembre. En total són 246 i tenen el següent resum per departaments. Compres i contractació 2, gabinet d'alcaldia 2, gestió tributària 40, intervenció 14, llicència d'obres i activitats 63, policia local 71, recursos humans 7, Serveis Central Secretaria 7, Tresoreria 6, Promoció Econòmica 5, Serveis Municipals i Manteniment de Via Pública 5, Medi Ambient 2, Àrea de Serveis a la Persona 2 i Expedients Generals de Gestió de Contractes Menors 20. Doncs molt bé, passaríem al punt número 3, que si a vostès les sembla podem fer pràcticament conjuntament debatre el punt número 3, el punt número 4 i el punt número 5, perquè, com vostès saben, això fa referència a les delimitacions del terme municipal. La Generalitat de Catalunya, en aquest sentit, ha posat en marxa la revisió dels termes municipals de Catalunya i en aquest sentit el senyor Endespí, com vostès saben, estem amb Sant Boi, Santa Coloma de Cervelló, estem amb Sant Feliu, estem tocant també a Sant Lluç, a Esplugues i a Cornellà. O sigui que vam portar al darrer ple l'acte d'acord de Santa Coloma de Cervelló. Avui portem també l'acte d'acord amb Esplugues de Llobregat, també portarien l'acte d'acord en Cornellà de Llobregat i portaríem l'acte de desacord en Sant Boi, perquè, com vostès saben, l'Ajuntament de Sant Joan Despí té a l'altra banda del riu part del nostre terme municipal, té uns terrenys i en aquest cas hi ha una línia històrica per una banda i per una altra banda hi ha el planejament de l'any 1976 i no estem d'acord en el que planteja l'Ajuntament de Sant Boi, per la qual cosa la Generalitat de Catalunya decidirà. D'acord? Pere, endavant. Partit Popular, Iniciativa per Catalunya, a favor. Ciutadans, a favor. Esquerra Republicana, a favor. Sí que es pot, a favor. Partit Socialista, a favor. Doncs aprovarien el punt número 3, 4 i 5 per unanimitat. Passarien al punt número 6è, que és un dictamen per l'aprovació del nomenament, en aquest cas, de la jutgessa de pau titular i substitut amb el municipi de Sant Joan Despí, d'acord amb el que estableix el reglament de 3/1995 de 7 de juny. Com recordareu, vam treure a concurs la plaça de jutge o jutgessa de Sant Joan Despí i les sol·licituds presentades han estat com titular la senyora Francesca Estrader i com substitut al senyor Francesc Calvet Gil. És l'única proposta que s'ha presentat. D'acord? Convergència? Partit Popular? Iniciativa per Catalunya? Ciutadans? A favor. Esquerra Republicana? A favor. Sí que es pot? A favor. Partit Socialista? A favor. Doncs l'aprovarien també
amb l'acord de tots els grups polítics. El punt 7è, podríeu apagar vosaltres perquè hi ha una reverberància. No sabem. No sabem. Ara, perfecte. Ho heu aconseguit? Molt bé. Molt bé. Passaríem al punt 7è, que és un dictamen per tal de fer l'aprovació inicial de la modificació dels estatuts del Consorci del Parc Agrari del Baix Llobregat. Com vostès saben, darrerament s'han modificat totes les empreses municipals, consorcis, hem modificat també el consorci sanitari i ara el que nos envia la modificació dels estatuts del Parc Agrari del Baix Llobregat motivat per l'ARSAL, la Llei de Sostenibilitat de les Administracions. La modificació en aquest cas és breu, perquè el que ve a dir és que on està emmarcat, en quina administració està emmarcat aquest consorci. En aquest cas estaria emmarcat dintre del Consell Comarcal del Baix Llobregat i també en cas de dissolució d'aquest consorci el que s'introdueix és com s'ha de dissoldre el consorci i quines seran les causes i també la salida de tots els representants d'aquest consorci. És a dir, si una administració que forma part del consorci ha posat un diners i encara no s'ha invertit, s'ha de redistribuir. O sigui que el que s'introdueix amb els estatuts és precisament totes aquestes casuístiques. Convergència? A favor? Partit Popular? A favor? Iniciativa per Catalunya? A favor? Ciutadans? A favor? Esquerra Republicana? Sí que es pot? A favor? I Partit Socialista? A favor. Aquest era el punt número 7. Passaríem al punt número 8, que és el dictamen de l'aprovació provisional de la modificació de les ordenances fiscals per l'any 2017. Com vostès saben, vam veure fa una setmana la proposta de modificació d'ordenances. Posteriorment, amb aquesta modificació, vam fer una comissió informativa el dilluns passat i posteriorment els grups, fins al darrer moment, han anat introduint propostes i observacions al voltant de les ordenances. En qualsevol cas, les ordenances de l'any 2017, la seva modificació és mínima en aquest sentit. Han hagut propostes dels grups municipals diverses, referents a tasses per tal de fer penalitzar, en aquest cas, els pisos que estan buits. Han anat propostes per tal d'augmentar la pressió fiscal amb els caixers que estan al carrer, sobre bonificacions, diverses propostes que tots els grups polítics han anat fent. En qualsevol cas, les ordenances municipals tenen molt a veure amb la proposta de pressupost de l'any següent, en aquest cas de l'any 2017. Nosaltres creiem que l'Ajuntament de Sant Joan Despí té un bon nivell de servei, té un bon nivell de cobertura social i en aquest sentit, tenint en compte la situació també que es viu per part del país, la situació de crisi encara que vivim, no plantegem masses modificacions o no plantejarem masses modificacions amb aquest pressupost, que l'objectiu serà continuar cobrint tots els serveis que es presta a la ciutadania, al manteniment de la ciutat amb els paràmetres que també està i les ajudes que també es donen als ciutadans i ciutadanes que ho necessiten. En aquest sentit, se modifiquen alguns punts de l'ordenança, bàsicament motivats perquè, com vostès saben tots, fa 2 plens hem posat en funcionament el concurs per la contractació de la recollida d'escombraries i de la neteja viària.
En aquest sentit, doncs, s'han d'adquirir tots els vehicles de la contrata donat els anys que tenen, doncs s'han de comprar i posar nous. I això, entre altres coses, elevarà el preu d'aquesta contrata, perquè els que tenim ara ja feia anys que estaven amortitzats. Això estem parlant d'una mica més d'1 milió d'euros, el que està previst, l'increment que està previst en la contrata, i en aquest sentit el que plantegem és bàsicament modificar el que és la tassa d'escombraries dels 71 euros a 73 i en el que fa referència a l'IBI del 0,42 al 0,42 y medio, excepto en aquellos capítulos que se refieren básicamente a empresas, i en aquest sentit doncs, aquí la pressió fiscal seria més gran i correspon a les 10 principals empreses de cada epígraf que cotitzen a Sant Joan d'Espí. Convergència? Perdó? És que no... Ara? S'han presentat una sèrie de propostes des del dilluns de la setmana passada en què va tindre la sessió informativa i la Junta de Portaveus, i m'agradaria conèixer, en aquest cas, si és possible, de totes aquestes propostes, quines d'elles es consideren amb la dintre del context de les ordenances. Apagues? Doncs farem un torn de paraula per tal que cada portaveu també presenti les seves, en aquest sentit. Tu havies presentat alguna en aquest sentit? No? Molt bé, doncs passen les paraules. Partit Popular. Sí. Desde el Partido Popular consideramos que en el momento que hay una subida de impuestos se puede ver a dos situaciones. Una primera es cuando un gobierno se enfrenta a una situación grave de crisis, o una segunda cuando a un gobierno se le acaban las ideas. En este caso entendemos que la situación fiscal se nos vende que es equilibrada, pero es verdad que año tras año se deben de hacer una serie de mantenimientos en nuestra ciudad y nos estamos dedicando a gastar dinero en cosas como pueden ser alguna campaña de publicidad, alguna campaña de difusión, que después hablaremos de ella más detenidamente, con las cuales, entre otras muchas cosas, no haría falta subir impuestos. Al final, menos impuestos es más libertad. El hecho de subir impuestos viene a ser lo que suele hacer aquel gobierno caduco, aquel gobierno sin ideas, aquel gobierno que no trabaja por una ciudad moderna o una ciudad joven o una ciudad viva. Al final, todos los ciudadanos nos gusta disponer de nuestro propio dinero y no que lo gestionen por nosotros. Son aquellos ciudadanos los que deben decidir dónde va su dinero. Decimos que esta subida no comprende mucho dinero de los ciudadanos. Miren, de IBI directo a la ciudad es alrededor aproximado unos 90.000 euros para los ciudadanos de San Juan d'Espí. La recogida de basuras son 35.000 euros para los vecinos de San Juan d'Espí. Y oiga, ya hablábamos de las empresas. Bien, son 126 empresas a las que les afecta. 126. De estas 126 resulta que son las que más empleo generan en nuestra ciudad. Si nosotros nos dedicamos a subirle los impuestos a aquellas empresas que más empleo generan, hacemos que nuestra ciudad sea poco competitiva y hacemos que las empresas se vayan a ciudades de nuestro entorno. De esta manera, lo que provocamos es que cada vez las empresas busquen invertir menos en nuestra ciudad y nos encontremos que, claro, como se genera menos empleo, tenemos que subir los impuestos. Claro, cuando no se hace el trabajo bien hecho o no se genera una ciudad dinámica, la única manera para mantener el estatus que se ha creado es subir impuestos. Pues bien,
Mire, es un modelo de ciudad en el cual, si seguimos así, la única solución año tras año será subir impuestos. Hay que tener ideas, hay que tener esa garra joven, hay que tener esas ganas de querer hacer las cosas diferentes para obtener resultados diferentes. Pues si no, año tras año nos encontraremos que habrá que subir impuestos. Nuestro voto es en contra. En contra del Partit Popular. Iniciativa per Catalunya. Sí, bona tarda. Des d'Iniciativa Esquerra Unida, considerem que aquesta proposta de modificació de les ordenances fiscals és bastant continuista i en la mateixa línia de la dels anys anteriors, com ja ha dit el senyor alcalde. En el context polític i social en què ens trobem, una prioritat ha de ser el compromís per evitar que les desigualtats socials s'incrementin i evitar que les persones més vulnerables paguin les conseqüències d'una situació provocada pels que han abusat del sistema fins al límit. La necessitat de mantenir els serveis que l'Ajuntament ofereix a la ciutadania, en molts casos serveis que haurien d'assumir altres administracions, fa que s'hagi de pujar l'IBI de forma molt moderada per a les famílies i aplicant un increment major a les grans empreses. En aquest mateix sentit, cal dir que durant l'any anterior s'ha incorporat a les nostres ordenances fiscals l'IBI social, amb una sèrie de bonificacions a què es poden acollir les famílies més vulnerables. Aquesta proposta va ser promoguda pel nostre grup municipal i a data d'avui ja s'està aplicant. Al gener de 2014, el nostre grup municipal va presentar al ple municipal una moció referent a les sancions a mans i grans empreses que tinguin immobles desocupats. Aquesta moció es va aprovar per unanimitat. En ella es manifestava el compromís d'iniciar mesures d'acord amb la legislació amb l'objectiu de garantir el dret a l'habitatge de la població en uns moments d'emergència habitacional. Davant els impediments legals per ordenar expedients sancionadors, al mes d'octubre d'aquest mateix any del 2014, vam proposar amb el ple municipal de les ordenances fiscals del 2015 que es creés una taxa per la tramitació d'expedients d'habitatges propietat de grans empreses i entitats bancàries que mantenen una desocupació permanent i injustificada. Es va decidir que aquell no era el moment i que s'estudiaria més endavant. Per aquest motiu, aquest any hem tornat a fer aquesta proposta i s'ha treballat per part dels equips tècnics de l'Ajuntament i finalment s'ha incorporat a les ordenances de 2017 per a la seva aprovació. Una altra de les propostes del nostre grup municipal que s'ha incorporat és la referent a una bonificació del 95% a l'impost sobre construccions, instal·lacions i obres en les obres en immobles destinades a millorar l'accessibilitat per a persones discapacitades. En les ordenances ja estaven recollides bonificacions en les obres de rehabilitació d'edificis comunitaris de les persones amb problemes de mobilitat, però no en els seus domicilis particulars. Una de les problemàtiques que més ens preocupa està relacionada amb l'ocupació de l'espai públic per les empreses de serveis de subministrament d'interès general, com les elèctriques, de gas, telefonia, etc. Considerem que aquestes empreses són totes grans empreses de titularitat privada. El material tècnic que utilitzen ha evolucionat en els últims anys i l'ús que fan de l'espai públic és cada vegada més gran, en alguns casos arribant a degradar els nostres carrers. Per exemple, la instal·lació de fibra òptica ha fet que la quantitat de cables gruixuts d'estesa aèria es multipliqui. L'increment de les taxes que paguen per l'ús del sòl, subsòl o vol de les vies públiques municipals a aquestes empreses en els últims anys ha estat mínima. Per tot això, hem plantejat dues propostes per tal que aquestes empreses s'impliquin més en el desenvolupament del nostre municipi i contribueixin d'una manera més eficient i justa. La primera d'elles està relacionada amb l'increment de les taxes que han de pagar detallades en l'annex 6 de l'Ordenança Fiscal 19.
Per això no ha estat possible perquè aquestes tarifes estan regulades per llei i els ajuntaments no poden decidir canviar-les de manera unilateral. Tan sols ha sortit endavant la dels caixers, que en aquesta sí que es pot fer. La segona proposta és la creació d'una nova taxa a les empreses o entitats explotadores de serveis de telefonia mòbil, amb independència del caràcter públic o privat de les mateixes. Constituiria el fet imposable els serveis que es prestin total o parcialment a través de recursos com ara antenes fixes, xarxes o instal·lacions que materialment ocupin el domini públic municipal. A causa de la seva complicitat, hem decidit estudiar amb més profunditat la viabilitat de l'aplicació d'aquesta taxa i les implicacions legals amb la intenció d'aplicar-la en el pròxim exercici si fos possible. Nosaltres votarem a favor de l'aprovació provisional de les ordenances fiscals per al 2017. Considerem que són unes ordenances equilibrades i que mantenen la pressió fiscal. Segur que són millorables, com tot, i en aquest sentit han anat les nostres propostes, com també suposem les dels altres grups municipals, per aportar i col·laborar de forma positiva pel bé comú. Doncs molt bé, moltes gràcies i té la paraula Ciutadans. Gracias, alcalde. Bueno, en principio coincidimos con el análisis que ha hecho Iniciativa en que son unos presupuestos ajustados y sostenibles. Lamentamos que no se haya recogido alguna de nuestras propuestas. Por definición no estamos a favor de la subida de impuestos a la ciudadanía, pero también entendemos que es una subida bastante leve y que con los nuevos gastos que vamos a asumir, tanto en el nuevo contrato con el servicio de limpieza como nosotros mismos en la propuesta que hacemos en la moción de los libros gratuitos, pues que de algún sitio hay que sacar el dinero y la leve subida pues ayudará a ello. Aplaudimos también el incremento del IBI a esas 10 grandes empresas de cada sector y nosotros nos abstendremos en la votación. Molt bé, abstenció de Ciutadans, Esquerra Republicana. Sí, bona tarda, regidors i regidores, alcalde, públic assistent. Nosaltres votarem en contra de les ordenances fiscals i ho farem per diferents motius que tot just ara intentaré explicar. Un per una qüestió de forma que va una mica lligat al que comentava el Pere. Celebrem, i és positiu, que el dijous passat l'equip de govern ens avancés una mica l'esbós del que serien les ordenances fiscals. Aquest esbós es comentava una miqueta quins serien, per on anirien els trets. Vam tenir la comissió informativa el dilluns, en la qual se'ns va reiterar el mateix escrit, i el mateix dilluns a la tarda vespre, vam poder consultar tot l'expedient de les ordenances fiscals, que és molt més explícit del que era la documentació que se'ns va lliurar. Llavors, punt 1, estaria bé que en properes ocasions es pogués disposar de més informació de tot el que s'ha de votar. Segon, el que comenta el Pere, és cert, a hores d'ara estem intentant votar a favor d'unes ordenances fiscals de les quals, almenys el nostre grup, en desconeix quin és el sentit de les esmenes que han presentat la resta de grups. Desconeixem si les esmenes del Partit Popular han estat acceptades i incorporades, desconeixem si les esmenes del grup de Sí que es pot han estat acceptades i incorporades, desconeixem també si les nostres pròpies esmenes, algunes, han estat recollides o no. Per tant, fora bo també que abans de celebrar el ple d'aprovació de les ordenances fiscals poguessin tenir un resum per saber exactament el que votem, perquè a hores d'ara no sabem quines esmenes acceptades estem votant. Hi ha una altra qüestió també que ens desagrada. Com sabeu, l'any passat també nosaltres vam fer una sèrie de propostes, algunes ens van dir que no es podien fer, altres van dir que sí que es recollirien, però de veritat no han estat recollides. Per exemple, nosaltres vàrem demanar que es clarifiqués en un punt el tema de les subvencions i exempcions fiscals per a les entitats de comerciants, que s'havia de modificar l'article. Ens va dir que es faria, però això no s'ha modificat en absolut i creiem que era important modificar aquest apartat de les ordenances fiscals per donar cobertura a qualsevol entitat de comerciants que estigui inclosa al registre general d'entitats. També varen demanar una qüestió que ara sorprenentment sí que es pot fer. Nosaltres varen demanar que una taxa, la dels establiments bancaris que tenen caixers de l'exterior, que va ser una taxa proposada pel nostre grup municipal ja fa uns quants anys, varen demanar que aquesta taxa s'incrementés, aquest import s'incrementés, ens van dir que no era possible i ara sí que és possible i veiem com s'incrementa. Per tant, celebrem
que finalment es pugui incrementar en certa forma aquesta taxa per als establiments bancaris, repeteixo, que ocupen una part de la via pública i que per tant haurien de tenir un pagament que el tenen, i tot el que demanem és que s'incrementi. Vam demanar l'any passat, aquest any no ho hem demanat perquè evidentment enteníem que no es podia fer, però si ara resulta que hem trobat la fórmula de fer-ho, doncs fantàstic. Varen demanar l'any passat també i no se'ns va acceptar dues qüestions més, una que era unificar la baixa de les zones blaves de Sant Joan d'Espí. Especifico, les zones blaves d'ús més habitual i no d'ús temporal més llarg, a partir d'una hora. Les zones blaves, que segons sabeu, tenen 4 preus diferents per la zona de la Brosi, per la zona del casc antic, per la zona de l'Eixample i per la zona de les Planes. I nosaltres demanàvem unificar-les totes a la baixa. Demanàvem un punt també que, com recordareu, va ser un motiu de força polèmica, que era que es clarifiqués quin ús devien tenir els equipaments culturals esportius de Sant Joan d'Espí pel que fa a la bonificació i exempció fiscal que podien fer servir les entitats locals. Hores d'ara tots recordareu que això era un autèntic galimaties, que hi havia uns punts amb els quals es deia que hi havia exempcions per entitats locals sense ànim de lucre, per associacions, etc. Aquest punt, almenys pel que hem vist a la proposta, no s'ha recollit ni s'ha tocat, malgrat que un propi informe de la secretària municipal del 19 de febrer deia que és important que es clarifiqués. Finalment, pels punts que nosaltres hem inclòs aquest any que demanàvem que es tinguessin en compte, van crear una taxa, perquè entenem també que és molt fàcil sempre demanar bonificacions, però que també entenem que segons la llei, si es presta un servei públic, s'han de produir uns ingressos. Llavors, el nostre ajuntament és dels pocs de la comarca que no cobra una tassa per realitzar els casaments civils. Llavors, enteníem que això s'havia de pagar, i hi ha molts ajuntaments de la comarca que ho fan. Per exemple, l'Hospitalet cedeix al Palau Falguera per fer casaments, cobra 145 euros, Can Mercader també cedeix en sala de plens i per això es cobra un preu. Llavors, proposàvem un preu simbòlic i us explicarem la nostra motivació a l'hora de fer-ho. Primer, per cobrir, com diu la llei, que cada preu públic ha de cobrir les possibles despeses que genera aquestes cerimònies. Com sabeu, això en principi se li donen uns presents a la gent, es fan una sèrie, suposo, d'hores extres del personal, i per segon, per una motivació, si voleu, més ètica i estètica. Entenem que cobrar una taxa, que no és que res de l'altre món, a gent que ve fer, que els regidors, els polítics, per dir-ho així, tant denostats últimament sovint són criticats, doncs que explicar a la ciutadania que els polítics fem un servei gratuït, voluntari, altruista, que no cobrem per res, malgrat que ells paguen una taxa, creiem que fora un element positiu. Per això proposàvem nosaltres que hi hagués aquesta taxa per fer els casaments a Sant Joan d'Espí, que nosaltres potser vaig errat, però jo no he sabut trobar, no he sabut veure per enlloc. I si mireu, doncs segurament Viladecans, Sant Feliu, molts ajuntaments de la comarca ho tenen. Finalment, volem també fer un aclariment pel que fa a la pujada d'impostos que es comentava. Nosaltres hem pogut parlar amb l'interventor, però tot això no ens ha quedat clar ben bé la quantitat de diners que recapta amb la pujada de les grans empreses i les escombraries, i segons tenim entès o segons hem entès, amb aquest increment que recaptem no cobrim ni de bon tros la pujada d'impostos que suposa, la pujada del servei que suposa la recollida selectiva i neteja viària. Per tant, voldríem, si fos possible, que el senyor interventor ens expliqués exactament de quines quantitats són, què és el que recaptem per cada epígraf i quin és el cost anual d'increment que suposa la nova recollida selectiva d'escombraries, perquè, segons tenim entès, sembla que no cobrim ni de llarg aquest increment. En tot cas, a l'espera de també les aportacions dels altres grups, nosaltres en principi votem en contra. Bé, nosaltres també hem fet una sèrie de propostes que vam portar el dia que l'Ajuntament es va fer la presentació de les seves propostes de pujada de l'IBI de les escombraries. Aquestes propostes són de caire social, com les que vam presentar l'any passat, i presentàvem bonificacions per les famílies nombroses, per les famílies que es consideressin famílies nombroses, les famílies que tinguessin un fill amb discapacitat i una altra filla, no? Però un fill amb discapacitat en compte de 3 fills. També demanàvem que es tingués en compte el que és el nivell de renta de cara a
aquestes bonificacions i que quedessin excloses les unitats familiars amb uns ingressos que superin en 5 vegades i mitja a l'IPREM, que considerem que és una bonificació que no té cap sentit. També vam demanar que s'incloguessin les famílies monoparentals amb aquestes bonificacions, les mateixes que de les famílies nombroses. També vam demanar una subvenció del 50% a la quota íntegra de l'impost d'aquelles persones, de subjectes passius que tinguin la condició de pensionistes a càrrec de l'Estat amb una sèrie de condicions, que no tinguin un nivell de renda que sigui més elevat una vegada i mitja a l'IPREM i que no tinguin uns béns per un valor cadastral de més de 6.000 euros per fixar unes condicions que siguin adients. I vam demanar també que, ja que s'havia presentat una moció per part de l'Iniciativa per Catalunya a l'any 2014 en referent als pisos buits dels bancs, que d'alguna manera això es tingués en compte i es comencés a gravar aquests pisos buits. Bé, a més, també hi ha una qüestió que vam veure, que és que hi ha una bonificació que està associada a ambulàncies, autobusos i microbusos que es vinculen per negoci a l'administració pública i que, tractant-se de grans empreses privades vinculades a l'administració mitjançant un contracte mercantil temporal de serveis, tenen un benefici econòmic perquè són empreses privades i que no tenia sentit en un moment en què aquest servei es feia des d'unes altres entitats, ara que fos aquest servei tingués un benefici econòmic, pensàvem que aquesta bonificació es deuria treure. També vam proposar un augment del percentatge de les bonificacions per a les escoles bressol. Considerem que els percentatges, una família que tingui una renda per càpita familiar d'entre 0 i 5.455 euros no pot pagar per tenir els nanos a les escoles bressol. I també vam demanar que hi haguessin s'estudiessin bonificacions per les instal·lacions esportives de Sant Joan d'Espí. És un poble amb moltes instal·lacions esportives i que tothom tingués accés a fer esport, tant els aturats com a les famílies amb unes rentes baixes que poguessin pagar al gimnàs i gaudir d'ells. Nosaltres hem tingut una conversa, hi ha una de les qüestions que és precisament aquesta, que diu que el tema dels pisos buits. Nosaltres, el que s'estava parlant aquí i que després suposo que el senyor interventor ens explicarà, nosaltres hem fet números i el que suposa aquest augment de l'IBI del 0,005%, nosaltres hem calculat que suposaria uns 125.000 euros. I el que suposaria l'augment de 2 euros en la taxa d'escombraries seria una xifra propera als 30.000 euros. Aquesta taxa que es fixaria per les inspeccions als pisos ens donaria potser uns 20.000 euros. Què vol dir? Vol dir que el que repercutiria a la ciutadania serien 135.000 euros. Amb un pressupost que té Sant Joan d'Espí de 33 milions d'euros, aproximadament, es podrien buscar fórmules alternatives a aquesta pujada d'impostos, potser més imaginatives, per no tenir que pujar els impostos a la ciutadania de Sant Joan d'Espí. Nosaltres votarem aquesta proposta provisional d'ordenances fiscals, votarem en contra, esperant que dintre del període de delegacions es puguin trobar solucions i ho puguem provar a favor. Però de moment votem en contra. Molt bé. Partit Socialista. Bona tarda a tothom.
Doncs en primer lloc, i com ja ha expressat l'alcalde i de manera reiterada expliquem tots els anys, doncs les ordenances fiscals al final doncs han de complir molts de requisits i són l'instrument perquè després puguem aprovar uns pressupostos. Però han de poder fer coincidir diferents interessos. El que ens plantegem com a accions per a l'any 2017, però alhora tot el que coincidim és que no hem d'augmentar la pressió fiscal. Això de vegades entendrem que no és fàcil, no? Perquè al final l'economia de l'Ajuntament doncs és com l'economia de qualsevol altra organització, inclús la domèstica. Tens el que tens i ho has de repartir i has de marcar prioritats. En aquest sentit de marcar prioritats hem fet una proposta que hem fet conjuntament amb els grups de govern i amb la qual hem intentat prioritzar quelcom que coincidim i que compartim amb Iniciativa per Catalunya i amb Convergència i Unió, doncs la contenció de la pressió fiscal, la promoció de l'ocupació, el tema de l'habitatge i aspectes evidentment socials i mediambientals. Dit això, també voldria agrair doncs, que les propostes que ha fet el grup de Si es pot, que és cert que les ha fet amb un caràcter social molt important i que ens han arribat amb temps per poder, com a mínim, debatre-les i treballar-les i poder cercar doncs, algunes millores per la proposta que presentava el govern. Es preguntava aquí què fèiem amb la resta de propostes. Doncs, algunes ja les heu posat vosaltres de manifest, els diferents portaveus. Algunes propostes que hi havia per part de Si es pot, doncs, que tenien que veure amb l'IBI de les organitzacions que tenen culte. Nosaltres tenim el compliment de la llei tal com està expressat i tot allò que fa referència al culte doncs està en exens i tot allò que té a veure amb el patrimoni que puguin tenir aquestes organitzacions doncs se'ls hi aplica l'IBI corresponent. Després hi ha algunes propostes que també ens presentava aquest grup que doncs, no són competència, podent-les compartir, doncs d'aquest ple perquè formen part dels preus públics i com vostès saben els preus públics s'aproven a les corresponents juntes de govern. Sí que és cert que quan hem parlat de gravar l'IBI això ens ha permès doncs, treballar la proposta que ja havia fet amb anterioritat Iniciativa per Catalunya i que ara reiterava també el grup de Si es pot i recollir una nova taxa per les inspeccions dels pisos buits, que això el que ens ha de permetre doncs, és l'objectiu que tots podem compartir de que vagin emergent aquests pisos buits i que es posin al mercat perquè les famílies i les persones de Sant Joan d'Espí doncs, puguin tenir un lloguer social. No hem inclòs de les propostes que ens feia el grup de Si es pot l'IBI lligat a la creació d'ocupació perquè és veritat que amb aquestes ordenances moltes vegades ja hem inclòs doncs, bonificacions que tenien que veure amb la posta en marxa de l'activitat perquè creiem que això sí que pot incentivar doncs, la creació de noves activitats i per tant d'ocupació i perquè també és cert que tenim programes que el que fan és subvencionar directament la creació d'ocupació a través de subvencionar contractes. I perquè a més, i ens hem compromès a treballar altres mesures perquè vam veure que posar en marxa aquesta mesura doncs, no donaria el resultat que volíem, i això també val de resposta a la proposta que feia el portaveu del PP quan parlava de que hem augmentat els grans creadors d'ocupació i que els hi augmentem l'IBI. Jo els hi posaré un exemple. Laboratoris Lesbi, vostès creuen que té un marge important de negoci? Jo crec que avui en dia un laboratori té un marge important de negoci. Laboratori Lesbi no és propietari del local on està. No ho sé, però crec que és d'un grup inversor. Nosaltres li hem de bonificar l'IBI a un grup inversor? Si a més no fos d'un grup inversor i fos dels propis laboratoris, crec que tenen millor marge econòmic que pot tenir una família. Per tant, no pensem que aquesta sigui una mesura adequada i ens hem compromès, perquè compartim la sensibilitat per la creació d'ocupació, a implementar mesures que fomentin l'ocupació, però creiem que aquesta que posava també sobre la taula el Partit Popular d'una manera més expressa doncs no compleix el seu objectiu. Pel que fa a les propostes que ha fet el grup d'iniciativa, la veritat és que hem cercat acord d'una manera
jo diria al 100%, perquè es feia la proposta de traslladar les bonificacions que hi ha amb l'impost de construcció per les persones per al tema d'accessibilitat a les cases particulars quan hi hagi una persona amb discapacitat. És veritat que a les ordenances no estava prou definit en aquest sentit i que compartim aquesta sensibilitat i aquesta necessitat. Compartíem el tema de la taxa de verificació de no mal ús dels habitatges. La taxa d'explotadors de telefonia mòbil no la podem incorporar en aquest moment, tot que és una proposta que compartim, però sí que formem part des dels serveis econòmics d'aquest Ajuntament del grup de treball que la Federació de Municipis està treballant per poder-la incorporar en el futur, perquè ara no ha estat possible, perquè hi ha hagut diferents contenciosos envers aquest tipus de taxes i les hem d'implementar però amb una certa seguretat jurídica. Per tant, està el compromís de continuar treballant a través de la Federació de Municipis i quan siguem capaços de tenir una proposta, evidentment la incorporarem, perquè pensem que el tema dels explotadors de la telefonia mòbil ja ho hem posat d'aquí de manifest el que ha representat. I sobre la taxa d'utilització privativa del sol, subsol, etc., el que vam acordar és que hi ha una part que no es podia implementar perquè la llei ja ho cerca amb un 1,5 sobre el consum de les grans companyies, però sí que hem acordat incrementar la pressió sobre l'ocupació de la via pública dels caixers automàtics. Aquesta sí que era una competència que nosaltres podem exercir. En les propostes que ens ha presentat Ciutadans, hi ha algunes que, igual que li he comentat al portaveu de Si es pot, formen part dels preus públics i, per tant, quan toqui discutir els preus públics ho haurem d'afrontar. També feia algunes propostes entorn a la zona blava, ja li he comentat amb ell personalment, però aprofito per dir aquí que nosaltres ens estem plantejant una revisió, però clar, és una revisió més global. Ara no, ell feia referència a unes molt concretes, si són les verdes, si són les blaves, etc. I per tant, quan ens plantegem les propostes de preus de totes les zones, ho tindrem en compte. I després feia una proposta que tenia que veure amb unes bonificacions de l'IBI amb el que habitualment coneixem com les plusvàlues, i aquesta ja està recollida a les nostres ordenances. Ja saben que fa alguns anys ho vam recollir per les persones que hi conviuen al mateix habitatge i amb la defunció del cònjuge es poden acollir amb aquesta bonificació, i també les persones ascendents i descendents amb unes limitacions, perquè evidentment el conviure en un mateix habitatge no vol dir que hi hagi manca de recursos, i perquè a més no volem tampoc mesclar els drets de matrimoni amb els drets d'herència, que són coses diferents, perquè quan aquestes persones puguin obtenir aquest habitatge no ens farem a tots partícips de la seva herència, no? Per tant, l'administració amb això també ha de ser curosa, no? D'ajudar o de contemplar bonificacions en els casos que són necessaris, com per exemple amb el cònjuge, o quan hi ha un menor de 21 anys o un pensionista que hi conviu i que els recursos són més limitats. En aquests casos ja està contemplat a l'ordenança. Respecte a les propostes que posava de manifest el Partit Popular, una part ja crec que l'he contestat, i l'altra sobre el tema de l'esgotament de les idees, escolti, pot presentar-les quan vulgui, però és que jo no he rebut cap seva. Per tant, jo crec que nosaltres les idees no les tenim esgotades perquè hem fet una proposta d'ordenances fiscals, però en tot cas és altre debat. I en quant a les propostes que ha fet Esquerra Republicana, dir-li, com dic sempre amb aquest ple d'ordenances, que la proposta d'ordenances fiscals per l'any vinent comença avui. Tots coneixem quines són les ordenances fiscals de Sant Joan d'Espí. Tenim un any per treballar-les i per entregar-les. Llavors, que aquí, amb aquest ple, se'ns retregui que la forma de treballar-les, que no han conegut si ni les seves estan acceptades o no, jo, senyor Fabrés, he rebut les seves a les 9:15 d'aquest matí. A les 9:15 d'aquest matí. Per tant, home,
dir-me que les treballem d'una manera que no donem resposta i que no donem temps per debatre, doncs home, jo he tingut l'oportunitat de reunir-me fa temps amb altres grups polítics i durant aquesta setmana i l'anterior abans, perquè tothom sap que les ordenances fiscals no és potestat del ple decidir quan s'aproven. Tenen una data, que si no m'equivoco és el límit 31 d'octubre, no? O avui. Per tant, això ho sabem des de fa molts anys i, com li dic, comencen el mateix dia que aprovem les de l'any anterior. Però bueno, sí que m'hagués agradat rebre-les abans de les 9:15 d'aquest matí. No he tingut capacitat per poder parlar amb vostè. Ho lamento i li demano disculpes, però crec que si a vostè li presentessin totes les propostes d'ordenances fiscals d'aquest Ajuntament i a les 9:15 li demanessin que tingui una solució per aquesta hora, en tot cas tampoc m'ha estat difícil, perquè de les propostes que vostè ha presentat, doncs dir-li que la primera proposta ha fet una mala interpretació de la mateixa, perquè no s'escorcen els dies per poder els terminis d'exposició pública, no s'escorcen, sinó que és al contrari, ben al contrari. Respecte a l'ordenança que vostè demana algunes qüestions econòmiques, doncs home, no és difícil aplicar-li el percentatge al que vostè ja coneix, però en tot cas ja li dic que l'increment és 550.000 euros. 460.000 corresponen, parlo de l'IBI, perdó, perquè com estem parlant d'una cosa que coneixem amb dos, 460.000 corresponen a les grans activitats de cada sector. Però bueno, jo ho he fet així, fent una multiplicació, no tenia més misteri, vull dir que no era una voluntat d'ocultar cap dada. A partir de les que hi havia, amb un percentatge, doncs era fàcil de poder deduir. En el tema de la zona blava, doncs la mateixa resposta que li hem donat a la resta de grups. Amb el tema de les empreses que estiguin associades, ja li vam contestar a l'anterior ple que això era qüestió de preus públics i per tant era competència de la Junta, però en tot cas a la Junta de Govern, que vostès hi participen a la sessió oberta del dia 20 de juny, es va establir com era aquest preu públic. I per si no ha tingut oportunitat de poder veure-ho, a l'acte del dia 20 de juny del 2016 queda recollit tal com aquí es va dir, que tindran una bonificació totes les associacions de comerciants del municipi que podran gaudir de la bonificació del 20% dels preus anteriors sempre que compleixin X requisits, per totes igual. Han d'acreditar un mínim del 5% del total dels comerços, han d'aportar la declaració responsable, etc. Per tothom el mateix tracte. I respecte a l'últim punt, que vostè feia al·lusió a les cerimònies de casaments, doncs l'equip de govern ha decidit que aquest és un servei que donem de manera gratuïta als ciutadans de Sant Joan Despí i que la nostra voluntat és continuar mantenint-lo de la mateixa manera, mentre sigui possible. Per tant, aquesta és la resposta a la seva proposta. Molt bé, moltes gràcies. I votem a favor de les ordenances. Senyor Pere Montserrat, s'ha assabentat vostè de les propostes? Doncs té la paraula. Moltes gràcies. En tot cas, sí que us tinc d'agrair, a més, perquè volia conèixer el context final del mateixos, no? I la meva voluntat no era en aquest cas de que provocar una situació en la qual heu votat tots i l'únic que no he votat, em sembla, de moment, encara sóc jo. Primer que res, fer un plantejament i explicar una mica quin és un plantejament que és per les ordenances, però per altres coses. El grup municipal de Convergència, en tant en quant form part del govern d'aquesta ciutat, entén que les propostes que tingui de fer al respecte d'unes ordenances fiscals o de qualsevol altra cosa la fa dintre del context de la negociació abans que això es presenti a nivell general, com molt bé en aquest cas crec que ha manifestat la portaveu del grup socialista.
Per tant, aquestes són unes ordenances que es havien treballat, que es havia col·laborat, que jo crec que és important tindre en compte 3 o 4 coses, algunes d'elles s'han dit i en repetiré molt poc, però altres no ha sigut així, penso que també val la pena manifestar-les. Una que jo crec que queda clarament demostrat que aquestes són unes ordenances fiscals que tenen la voluntat d'assegurar el servei al ciutadà, o sigui, donar el servei que el ciutadà necessita dintre d'un context de caire social i amb el màxim de contenció de la pressió fiscal existent. Penseu que això forma part, amb el seu conjunt, repercuteix directament amb el pressupost i en aquests moments, si m'equivoco, sisplau, estic encantat que et rectifiqueu, el nivell d'endeutament de l'Ajuntament i la demora amb el pago als nostres proveïdors és dels més baixos, no tan sols del Baix Llobregat, sinó de Catalunya, inclusiu d'Espanya. I crec que això és algo que denota una determinada gestió dintre de l'Ajuntament i, conseqüentment, també de l'equip de govern de l'Ajuntament. Sí que m'agradaria poder manifestar 2 coses més o 3, molt senzilles, però que crec que té la seva importància. Si no recordo malament, fa relativament poc, nosaltres vam aprovar aquí el fet de dir que les empreses que treballessin amb l'Ajuntament i que guanyessin un concurs i de més, assegurar un salari mínim per als treballadors d'aquestes empreses. Indubtablement, això vol dir que, per ser conseqüent amb allò que s'aprova amb el ple de l'Ajuntament en majoria, això té una certa repercussió amb els concursos que es presenten i, conseqüentment, amb el cost d'aquests concursos. També m'agradaria poder manifestar, res, és un exemple molt puntual, i sí, és veritat, s'ha passat de l'IBI a nivell urbà, s'ha passat del 0,42 al 0,425. Sí, és veritat, és així. Però a tall d'exemple únicament, valorar que, per exemple, dels 4 pobles més significatius que tenim al nostre voltant, Cornellà té un coeficient del 0,59, Esplugues del 0,725, 72,5, Sant Just del 0,606 i Sant Feliu del 0,652. Això és el que està aprovat amb les tasses, les ordenances fiscals d'aquests propis ajuntaments durant l'any 2016. Per tant, amb això no estic justificant ni molt menys, perquè això és conseqüència de les necessitats de seguir prestant aquest servei als ciutadans, però sí que vull fer una reflexió que a vegades es compara senzillament perquè una cosa s'ha augmentat del 0,42 o del 0,420 per poder fer-ho millor per cent al 0,425%, doncs home, té la seva significació indubtablement, però és una quantitat molt minsa, molt minsa i per sota, però bastant per sota dels pobles del voltant. I en aquest cas, únicament, per últim, el que volia dir és que en aquest cas coincideixo molt, en concret, en 2 aportacions que han fet 2 portaveus diferents. En el cas del senyor Nello, a mi em preocupa molt el poder generar empreses que aquí donguin treball i donguin oportunitat a la gent, donat la situació conjuntural que està vivint el país. I és veritat que potser si les tasses siguessin molt abusives podria donar-se en algun cas que alguna persona es pogués plantejar anar-se'n a un altre lloc que no fos aquest. El que passa que per fer això, i segurament vostè ja ho ha fet, ha analitzat les tasses dels IBIs i de més fets que aquestes empreses tenen de pagar amb el resto de pobles del voltant o del costat, no? Però jo crec que això hi ha que fer-ho no oblidant el context general i no únicament el personal individual d'aquest 0,72, ara ho dic de memòria, al 0,90, sinó valorar aquest context. L'aportació que ha fet en aquest cas, entenc jo, és una interpretació personal que ha fet la portaveu del Partit Socialista, la Belén, m'ha semblat interessat. Cuidado, que ara la majoria d'aquestes empreses grans tenen intermediacions i són fons d'inversió que són els propietaris dels edificis i que a la vegada el que fan és
un lloguer, una explotació, com se li digui, a les pròpies empreses aquestes. I jo crec que això ho tenim de tindre en compte. I estic molt d'acord en aquest cas, si em permets, amb l'últim plantejament no m'ha semblat entendre que ha fet en aquest cas el portaveu de Sí es pot, no? El fet de que ara el que estem aprovant transitòriament estem aprovant concretament l'aprovació inicial de la modificació de les ordenances, que queda un temps que es pot fer aportacions i que crec que per part de tots, no tan sols de l'equip de govern, estem en tota la predisposició per intentar integrar tot allò que repercuteixi directament, sobretot en temes amb el ciutadà i en temes socials que afecten el ciutadà. El nostre vot és favorable a les ordenances. Molt bé, moltes gràcies. Que ha hagut alguna paraula? Sí, gracias, alcalde. No, solo una matización. Ha comentado la portavoz del PSC que una de nuestras propuestas, la que se refería a las plusvalías por mortis causa, ya estaba recogida en las ordenanzas fiscales. Nosotros sí que está recogida, pero la acotábamos aún un poquito más de lo que estaba en las ordenanzas y dejábamos o no dejábamos fuera de las bonificaciones a los herederos de primera línea sucesoria de entre 21 y 60 años. En las ordenanzas sí que se quedan fuera. Por eso nosotros, por ejemplo, a una madre viuda de 40 años queríamos que fuese bonificada. Y no es que estuviera recogida, era otra cosa diferente lo que pedíamos. Aquesta discussió, quan es va crear aquesta bonificació, ja es va tenir, però quan es va situar la bonificació especialment per les vídues, en aquest cas parlo en femení, era per una realitat que corresponia amb una situació social de fa anys. Avui en dia l'atur el pateixen homes i dones. Però fa anys, vostès saben perfectament que l'accés al treball no era una oportunitat per homes i per dones. Per tant, que ens trobaven? Que en un domicili on convivia un matrimoni, doncs l'home tenia una pensió contributiva perquè havia treballat, que la majoria de dones no havien treballat o no havien tingut treballs contributius i, per tant, les seves pensions no els hi permetia assumir una plusvàlua, i que llavors es produïa un fet injust. Aquesta situació ha canviat, vull dir, l'atur ens afecta a tots, però també és veritat que la societat avui en dia treballen els homes i les dones i per tant el que volíem era bonificar les situacions de necessitat, no bonificar a una persona potser que s'ho pugui permetre, entens? Per això es va topar amb pensionistes, per una realitat que hi havia. La intención tampoco bonificar a personas que se lo puedan permitir, por eso lo acotamos a que el valor catastral de la vivienda fuese un valor bajo. Sí, però és que aquesta realitat també llavors deixarà excloses a persones que no tenen habitatges de luxe, però tenen un habitatge que té el valor catastral per sobre del que vosaltres plantejàveu. Vull dir, sempre en aquestes situacions podrem trobar casuístiques, però que tot respon a una qüestió que no ha estat arbitrari, sinó que corresponia a una realitat per bonificar realment a les persones que poguessin trobar-se en aquesta franja realment de vulnerabilitat, perquè si tu o jo decideixo viure amb els meus pares i tinc 40 anys i tinc recursos propis i vic amb ells, home, quan jo, era la situació que et deia, quan jo heredi no compartiré la herència amb l'administració, Más que reabrir el debate era dejar claro que no estábamos pidiendo una cosa que existiese, sino que estábamos pidiendo otra. Esquerra. Sí, un parell d'aclariments i prou. Aviam, també demanar disculpes a la portaveu del PSC per la premura i per l'estrès que hem pogut ocasionar el fet d'entrar les nostres esmenes a 2:15 del matí. En tot cas, intentarem en properes ocasions entrar-ho amb més temps, però també entenguin que els precedents que tenim d'entrar a les esmenes en temps tampoc han estat reeixits, i abans he posat el mateix exemple. Nosaltres l'any passat, amb molt de temps, varen demanar l'increment d'unes taxes de dipòsits bancaris, vostès ens van dir, i així ho recull l'acte, que no va ser possible i que no era possible, i ja està, i aquest any ens trobem que les taxes aquestes s'augmenten en certa forma. Per tant, el fet d'entrar les esmenes amb cert temps tampoc és una garantia de que hi hagi una certa voluntat
d'intentar trobar solucions i poder aprovar-les. Un parell de qüestions més. Jo no sé si soc jo o el portaveu que està especialment sensible últimament, però no sé, m'ha semblat de la seva intervenció deduir una mica de guà de seda amb la resta de grups i una mica d'especial duresa amb nosaltres. És a dir, que potser deu ser una mica sensació meva de que el seu to i la seva actitud ha estat especialment crítica amb nosaltres i especialment suau amb els altres portaveus. En tot cas, és una sensació meva potser, però que potser altra gent ha pogut interpretar. Referent a un parell de qüestions que ha dit vostè, nosaltres no qüestionem el tema de les quantitats numèriques. El que sí qüestionem és l'articulat. I és aquí on vàrem dir l'any passat que s'havien de canviar diversos articles i vostès no han canviat. No qüestionem que, evidentment, amb una junta de govern puguin pujar, puguin baixar els preus. Qüestionem l'articulat, que és poc clar a parer nostre i a parer de més gent que ho ha dit. Per tant, les ordenances fiscals no són només números, sinó també són redaccions de l'articulat i anotacions de l'articulat. I per això nosaltres hem proposat una sèrie de qüestions. Amb el tema dels casaments és molt lícit que vostès decideixin no posar-los. Nosaltres ja hem explicat per quina era la nostra motivació i a més hi havia una tercera motivació, que és que creiem que si en el cas de que aquests ingressos donessin per cobrir totes les despeses que generen, podrien anar a parar al final de l'any a un fons, a una bossa social que ens ha parat en la Conselleria d'Acció Social i Igualtat, que creiem que també està bé i que creiem que una persona que ve a fer un casament a Sant Joan d'Espí ningú posarà pegues per pagar certa taxa i més si se li expliquen aquests motius, com tampoc posen pegues per pagar-ho a Viladecans, a Cornellà i al Palau Falguera. En tot cas, reiterar la nostra intenció d'anar fent aportacions i esmenes sempre que puguem, sempre que el nostre tema ens ho permeti, i també reiterar la nostra disposició, malgrat estem a l'oposició, malgrat que a vegades podem tenir certa actitud contundent, a continuar parlant i col·laborant amb vostès. Molt bé. Sí que es pot. Sí, jo voldria dir una cosa al voltant del que ha dit el Pere, dels tipus d'IBI que hi ha a Cornellà o a Sant Just. Sí que és veritat que són més alts, però també tindrien que dir, per exemple, que les despeses per actuacions de promoció i protecció social a aquestes localitats també són més grans. Mentre nosaltres estem en un 89 euros per habitant, a Cornellà són 105 i a Sant Just són 130. O sigui que, bueno, Doncs, escolteu, a veure, per les intervencions que han hagut, doncs, mireu, jo sobretot m'ha sobtat una mica la del portaveu del Partit Popular, perquè crec que la seva intervenció se referia més, quan parlava de gobierno caduco i sin idees, jo he intentat pensat que vostè s'estava referint al senyor Montoro, perquè no s'ha retallat a tots les aportacions a les administracions i no s'ha augmentat la pressió fiscal. No sé si s'estava referint a ell, per ser amable i no dir amb algun altre del govern. En tot cas, doncs, en les empreses, aquestes són les empreses que tenen més facturació. L'increment, doncs, escolta, no suposarà per cap d'aquestes empreses, doncs, una pressió fiscal que alteri la seva compta d'explotació, i en aquest sentit, doncs, també generen una activitat, també generen, doncs, moltes d'elles són fins i tot estan cotitzades a bolsa i, per una altra banda, són empreses que els seus immobles pertanyen a grups immobiliaris, com dia la Belén perfectament. Pel que fa referència a alguns altres comentaris, sí que és veritat el que ja s'ha plantejat, el tema del tipus que s'aplica en la resta de municipis. El Pere ho deia, aquest és el més baix de tots. I no crec que aquesta ciutat preste menys serveis que cap altra, a tothom. També aquesta ciutat, com sabeu, amb el pressupost, contracta a més de 100 persones en plans d'empleo a l'any. I donem beques per tothom, per famílies, per nens, per nenes, per a les persones que ho necessiten. I podem fer front a aquestes persones que ho necessiten.
O sigui que, des d'aquest punt de vista, també vol dir que el pressupost és un pressupost equilibrat i hi ha una bona gestió. S'ha dit que que els increments no cobririen la contrata d'escombraries, crec que era el portaveu d'Esquerra que ho comentava, no? Una part ho ha d'assumir les ordenances i l'altra la tindrà que assumir el pressupost de l'any que ve. No podrà ser d'una altra forma. Crec que ho vaig explicar en la comissió informativa. Perquè si no haurien d'incrementar més la pressió o incrementar més el tipus. I el que volem és no incrementar-lo més. O sigui que ho tindrem que fer amb el mateix pressupost de l'any que ve. Amb el tema de les zones blaves, mireu, en aquest moment hem iniciat un debat per veure com les zones blaves incideixen en la mobilitat. I com vostès han pogut veure, en aquest moment hi ha un debat de penalitzar aquests vehicles que aparquen a zones blaves i són els més contaminants. Especialment, i això hem de tenir-ho en compte avui, quan per part de la Generalitat hi ha un preavís a tot el país perquè hi ha un problema de contaminació atmosfèrica. I no ens hauria de preocupar tant baixar les zones blaves, sinó que hi hagi menys vehicles donant voltes. Això és el que ens hauria de preocupar més. Ja sé que aquesta és una obsessió moltes vegades de tothom, perquè a l'ús del vehicle tenim la cultura que tenim, però no hauria de ser. Tenim també en compte que podrien repassar les zones blaves de Sant Joan d'Espí i igual que miraven el tipus de l'IBI, també són de les més barates. Tenim zones dissuasòries a l'entrada del municipi per tal de que els veïns i veïnes que són de Sant Joan o que venen a Sant Joan puguin aparcar al llarg de tot el dia per una quantitat que no té la característica ni molt menys de zona blava. O sigui que jo crec que aquest tema de veritat que no dona massa de sí, no? I en aquest sentit, aquestes són unes ordenances que el que pretenen és, sobretot, poder continuar com fins ara amb uns pressupostos equilibrats i, a més, també el que volem és continuar sent un municipi amb la pressió fiscal baixa, però mantenim els serveis que prestem actualment a la ciutadania. Així que, si us sembla, passaríem al punt següent, que seria... Digues. Sí, disculpi, però per al·lusions vostè referia a la figura del senyor Montoro. Potser, i dic potser, recordo fa 4 anys, gràcies al senyor Montoro, en aquest Ajuntament hi havia més de 2.300.000 euros de factures per pagar els proveïdors. Potser gràcies al plan de pago a los proveedores del senyor Montoro es van pagar les factures als autònoms i proveïdors. No, no es verdad. O sea, lo que hizo el señor Montoro fue poner en marcha un préstamo, que es el mismo préstamo que podíamos haber servido a un banco. O sea, el señor Montoro no pagó las facturas estas, las han pagado los ciudadanos de Sant Joan d'Espí, con un préstamo. O sea, no tal. Pasaríamos al punto número 9, que és un dictamen, una proposta d'aprovació inicial de la modificació d'ordenança municipal de circulació. Mireu, aquí el que pretenem bàsicament és lligat amb el comentari que tenien abans de les zones blaves i que avui ens trobem amb un preavís d'alerta per contaminació i partícules en moviment de 10, que són a més prou perilloses per tota la ciutadania, volem donar un pas més amb el vehicle compartit. I en aquest sentit volem introduir el que es coneix com car sharing, per tal de que un mateix cotxe el puguin utilitzar diverses persones si realment tenen la necessitat d'utilitzar-ho, però l'objectiu és que les persones necessàriament no hem de tenir un vehicle privat, d'intentar anar
caminant, en bicicleta, en transport públic, però donar la garantia també doncs, de que si se va, si és necessari, doncs, per la gestió que cadascú particularment ha de fer, tenir un vehicle al seu abast. En aquest sentit, doncs, hi ha aquesta forma doncs, de que la ciutadania pugui tenir a prop seu un cotxe i que sigui un cotxe el menys contaminant possible, perquè és veritat que els cotxes no se podran eliminar perquè serà necessari doncs, per la vida quotidiana i normal de les persones, però el que sí que doncs, volem és que els cotxes no contaminin. Vostès saben que tot just ahir va sortir una sentència, crec que va ser de Valladolid, on condenaven doncs, a un fabricant d'automòbils doncs, perquè superava la informació que donava sobre els grams de contaminació en dièsel. I l'objectiu d'aquesta proposta és que a la nostra ciutat puguin haver-hi, doncs, de moment, un número petit de vehicles, només de 10 vehicles, repartits entre els barris de Sant Joan d'Espí, i per la qual cosa el que farem serà fer un concurs públic. Convergència? A favor. Partit Popular? A favor. Iniciativa per Catalunya? A favor. Ciutadans? A favor. Esquerra Republicana? A favor. Sí que es pot? A favor. I Partit Socialista? A favor. Doncs ho aprovaríem per unanimitat. Passaríem al punt número 10, que és una proposta d'adhesió de Sant Joan d'Espí a la Declaració Institucional de les Ciutats Defensores dels Drets Humans de l'any 2016. Doncs aquesta proposta el que pretén és demanar als governs europeus doncs, una major sensibilitat en les persones més vulnerables. Vostès saben que en aquest moment, fruit doncs, dels refugiats, dels immigrants, de persones doncs, que ho passen malament a totes les ciutats i a tots els països, també veiem doncs, l'actitud que estan tenint molts organismes europeus i en aquest sentit doncs, el que demanem doncs, que se tingui aquesta sensibilitat i també renovem el nostre compromís doncs, amb els drets humans i per la pau. Aquests són els punts principals que fa aquesta declaració institucional. Convergència? A favor? Partit Popular? A favor? Iniciativa per Catalunya? A favor? Ciutadans? A favor? Esquerra Republicana? A favor? Sí que es pot? A favor? Partit Socialista de Catalunya? A favor. Doncs l'aprovarien també per unanimitat. El punt número 11 seria una proposta d'adhesió de l'Ajuntament de Sant Joan d'Espí al Fons Català de Cooperació i Desenvolupament. Doncs l'Ajuntament de Sant Joan d'Espí, com vostès saben, amb el seu pressupost doncs, financia diversos projectes de cooperació i plans i el que volem també és ampliar doncs, el BANU per tal de poder col·laborar amb més projectes de solidaritat. Molts d'aquests projectes de solidaritat doncs, estan coordinats a través del Fons Local de Cooperació de la Generalitat de Catalunya i els ajuntaments i de manera coordinada doncs, nos adherim per tal de poder finançar alguns d'aquests projectes que es fan a través d'aquest fons de solidaritat i de cooperació. Convergència? A favor? Partit Popular? A favor? Iniciativa per Catalunya? A favor? Ciutadans? A favor? Esquerra Republicana? Sí, a favor. En tot cas, com diu la frase, nunca es tarde si la dicha es buena. Celebrem que després de molts anys l'Ajuntament s'ha adherit. És el 23è Ajuntament del Baix Llobregat que s'adhereix. Hi ha molts ajuntaments que estan adherits de fa molts anys. Esplugues des del 94, Olès del 2009, Begues 2008, Cornellà el 2007, Sant Vicenç dels Horts 1994. Celebrem que per fi l'Ajuntament de Sant Joan d'Espí s'hagi adherit després de tants anys d'espera. La qual cosa no vol dir que no fessin solidaritat.
No, vull dir, la qual cosa no té cap mèrit des d'aquest punt de vista, això. Sí que es pot. A favor? Partit Socialista de Catalunya? A favor? Pues ho aprovaríem per unanimitat i passaríem a la part de mocions. La primera moció és una moció que presenta el Partit Socialista de Catalunya sobre l'adopció de mesures per millorar la qualitat de vida de les persones celíaques. Endavant. Bé, bona tarda. Doncs aquesta moció, que tots els grups polítics tenen ja, fa referència a la celiaquia. Ja saben tots vostès que actualment és una intolerància amb la que afortunadament ja s'està treballant molt, però com totes les intoleràncies limita molt la vida de les persones que tenen aquesta intolerància. I és cert que els governs hem de tenir aquesta sensibilitat, sobretot primer per conèixer-la, comprendre-la i també per prendre mesures que ajudin a les persones que la pateixen i a les seves famílies a poder portar la vida el més normalitzada possible, especialment perquè ja saben que hi ha productes que tenen preus molt elevats, però a vegades ens quedem només amb aquest missatge de que són persones que tenen una intolerància i que els hem d'ajudar a les famílies que així ens ho necessitin a poder tenir una situació d'igualtat amb la resta de famílies, perquè hi ha uns productes molt més cars. Però com totes les intoleràncies o tot aquest tipus de situacions, a vegades ens falta o ens manca coneixement del que això pot representar per una família. I el que jo he fet i vull compartir amb vostès, si m'ho permeten, és parlar amb una família com tantes altres que hi ha que tenen un fill o una filla celíacs, i els vaig preguntar què representava per ells com a família, quina vivència tenien, i ho vull compartir perquè et posa molt aviat en situació. I em deien que ser pares o mares d'infants amb celíac és mantenir una constant alerta sobre el que menja, com juga i tot el que fan els nostres fills. El tenir un fill celíac és haver de replantejar-se el que ja coneix com a alimentació sana. Això no és suficient. També està en lloc la higiene, l'alimentació creuada. El menjar del celíac i no celíac moltes vegades conviuen i per un celíac pot ser molt greu. Als supermercats de vegades veiem tots els aliments creuats. Si és que és cert que en els últims anys s'ha millorat molt tot això, però cal millorar els etiquetatges dels productes i senyalitzar-los clarament. Si es demana escalfar una cosa al microones o amb una olla, la higiene que ha de tenir-se molt en compte. Els estris han de ser aptes. Jugar a l'escola i utilitzar els mateixos elements que la resta de nens o nenes és possible que hagis de vigilar molt. Al pati no han de menjar res del que mengen els altres nens. Anar a un aniversari i no poder berenar. Tots aquests elements fan que el dia a dia, en molts casos, sigui un cansament molt important per les famílies i s'acabi inclús deixant de portar els nens a festes o anar a dinar fora. No es tracta de que un fill sigui celíac, hi ha tota una família i una comunitat que ha de comprendre la importància que això té no només amb el nen, sinó amb tot el seu entorn. Doncs aquesta és una experiència com podríem conèixer tantes d'altres, i per aquest motiu nosaltres el que hem plantejat són un seguit d'acords. En el primer, evidentment, mostrar el recolzament unànime i solidari de l'Ajuntament en les famílies que tenen fills o filles o que pateixen celiaquia, també contribuir al desenvolupament d'activitats que impulsin la divulgació de la malaltia. Es proposa la data 27 de maig, que ja és una data que està marcada com el Dia Nacional del Celíac. Estudiar de forma conjunta amb el sector de restauració i la gastronomia i l'hostaleria del nostre municipi la possibilitat per dissenyar i fomentar una campanya als diferents establiments per incloure distintius i per poder incorporar els aliments sense gluten, i continuar treballant també perquè els preus de tots aquests productes es situïn en igualtat amb les altres famílies que no tenen aquestes dificultats. De la mateixa manera, promoure una inclusió en catàlegs d'activitats a les escoles, activitats de promoció de la salut, etc. Aquesta és la finalitat de la proposta que avui presentem al ple.
Molt bé, doncs Convergència. És el fet de pensar que avui estem parlant de la celiaquia, però que l'increment de les intoleràncies i de les al·lèrgies per el cas dels aliments, pues, cada vegada hi ha més intoleràncies creuades i cada vegada això s'està veient més amb moltes altres alteracions, no senzillament amb la celiaquia, és més, cosa que no s'havia plantejat abans, s'entenia molt que la celiaquia era una malaltia infantil que es detectava en la infància i de més, i ara hi ha persones d'edat ja ben adulta i de més que se'ls està detectant aquestes intoleràncies o a altres aliments. Per tant, és una que tenim de tindre molt en compte, sobretot en tot el procés d'elaboració d'aquests aliments amb els contactes, i notablement uns d'aquestes reaccions són més greus que altres. Per tant, nosaltres votem favorablement amb aquesta moció, si bé m'agradaria fer una petita aportació amb el punt número 7è de la moció que presenta el Partit Socialista, on diu instar el govern de l'estat espanyol a millorar el tractament fiscal dels aliments sense gluten. A mi m'agradaria ser una mica més concret i posar coma, de manera que tributin el tipus superreduït del 4%. O sigui, concretar i no deixar en l'aire que ho redueixo un punt o el que sigui, sinó la meva proposta, en aquest cas la proposta de Convergència, si ho creuen convenient, en aquest cas és que se li posi coma de manera que tributin el tipus superreduït del 4%. Gràcies. Partit Popular. Sí, com no podia ser d'una altra manera, nosaltres votarem a favor d'aquesta moció. Iniciativa per Catalunya. A favor. Ciudadanos. Sí, como ya comenté en la Junta de Portavoces, mi familia se sufre esta enfermedad de cerca. Mis compañeros de Ciudadanos en Santa Coloma también llevaron esta moción al Pleno y fue aprobada, y como dice Nel, no puede ser de otra manera que votemos a favor. Republicana? A favor. Sí que es pot? A favor. Doncs l'aprovaríem per unanimitat, no? I recolliríem el que diu el... De totes formes, està bé a vegades reduït l'IVA, però també hem de demanar que les empreses siguin més sensibles a l'hora dels preus, perquè el que passa que moltes vegades rebaixes l'IVA però el preu no baixa, i hem de demanar que quan baixa un producte a través dels impostos realment això s'apliqui als consumidors, perquè quan puja l'IVA sí que s'incrementa, però quan baixa normalment queda amb el mateix preu. O sigui que valdria la pena això també tenir-lo en compte i demanar-lo, coincidint amb el que està plantejant. Doncs passaríem a una altra moció. En aquest cas és una moció que presenta el grup de Ciutadans per garantir l'accés universal amb els llibres de text a les escoles. Gracias, alcalde. Voy a dar lectura a la exposición de motivos. La Constitución española establece en su artículo 27.4 que la enseñanza básica es obligatoria y gratuita. La Ley Orgánica 2/2006 de 3 de mayo de Educación recoge en el artículo 4.1 que la enseñanza básica es obligatoria y gratuita para todas las personas, y define en el artículo 3.3 que la educación primaria y la educación secundaria constituyen la educación básica. No voy a dar lectura íntegra, voy a saltar al párrafo en el que dice que en ese mismo sentido la Ley de Educación de Cataluña, en el artículo 50 establece que la Administración educativa debe garantizar los recursos públicos para hacer efectiva la gratuidad de las enseñanzas obligatorias y de las declaradas gratuitas. Con esto queremos dejar patente que son dos derechos recogidos tanto en la Constitución como en la ley catalanas, en ambos casos. Los acuerdos se recogen 5 puntos. En el primero de ellos
instamos al Ayuntamiento de Sant Joan d'Espí a que, en tanto el Gobierno de la Generalitat no aborde la financiación de los libros de texto y materiales curriculares, se cree y ponga en marcha para el curso 2017-2018, en coordinación con las AMPAs y direcciones de los centros públicos y concertados de educación obligatoria, un banco de libros de texto con la finalidad principal de conseguir el ahorro familiar en la compra de libros, así como una mayor sostenibilidad medioambiental dada la reutilización de los mismos, respetando en todo caso la autonomía de los centros y poniendo en valor el gasto en libros socializados que ya se está realizando. En el punto número 2, que el Ayuntamiento de Sant Joan d'Espí adopte los acuerdos necesarios para garantizar que en la dotación presupuestaria del próximo año se contemple la financiación para crear el Banco Público de Libros de Texto, así como las ayudas necesarias para el alumnado de primero y segundo de primaria que utilizan libros no reutilizables. Igualmente, en dicha partida debería incluirse el gasto de material escolar, que es una parte sustancial de lo que actualmente pagan las familias. Ya en el punto 3, instamos al Gobierno de la Generalitat de Cataluña a que presente a la mayor brevedad un programa de gratuidad y préstamo de libros de texto para la educación obligatoria en los centros educativos que incorpore la creación de un banco de libros gestionado por los centros, la implantación progresiva del programa de gratuidad y la garantía de existencia de los créditos necesarios en los presupuestos anuales de la Generalitat de Cataluña. En el punto 4 pedimos que se dé traslado a los AMPAs y a los centros concertados de la ciudad, así como al Departamento de Enseñamiento de la Generalitat. Y en el 5 solicitamos la divulgación de esta moción mediante los medios de comunicación al alcance del Ayuntamiento. Ahora, a modo de explicación, en primer lugar quiero agradecer públicamente la intención tanto del Grupo Municipal del PSC como especialmente del Grupo Iniciativa per Catalunya Verds EUIA por llegar a acuerdos para enmendar los puntos 1 y 2 de nuestra moción, pero finalmente no ha sido posible y la moción ha seguido adelante conforme fue presentada inicialmente. También queremos poner en valor el esfuerzo que ya realiza el Ayuntamiento en la materia a la que se refiere la moción, pero consideramos que con esta, los acuerdos que presentamos, con la moción, los acuerdos que presentamos, queremos ir un paso más allá de la actual situación en beneficio de las familias de los alumnos de la escuela obligatoria y concertada de nuestro municipio. Somos conscientes del importante gasto que supone a las arcas municipales nuestra petición y que no son competencias propias del Ayuntamiento, pero se trata de mostrar voluntad política a la hora de elaborar los presupuestos para el próximo ejercicio dentro de un balance saneado y que cuando se ha querido presumir de ello, hoy aquí se ha hecho, se ha tachado de envidiable. Así pues, esta es nuestra propuesta i, com bien dicen los compañeros de Esquerra, el ple decidirà. Molt bé. Deixa'm dir una puntualització, sobretot perquè en la mateixa moció parles que la Constitució ha d'assegurar l'educació. I l'educació és competència de l'Estat espanyol i de les comunitats autònomes, en la qual cosa els ajuntaments no tenen aquesta competència, que potser el que haurien de demanar és aquesta competència. Potser el que haurien de demanar és això, perquè clar, se nos està demanant amb un sector en la qual cosa no tenim una responsabilitat, perquè la llei no la dona, i d'aquest punt de vista segurament hauríem de demanar-lo a qui li pertoca, perquè ens anem acostumant a substituir les responsabilitats del que té la competència de portar-lo a terme. Moltes vegades. Què vull dir amb això? Que això no vol dir fugir de la nostra responsabilitat. Aquest Ajuntament, aquest estiu, s'ha gastat uns 150.000 euros en petites obres a totes les escoles. Aquest estiu hem gastat 150.000 euros, 100 i pico mil, per fer reforma a les escoles. Sense ajuda del que té la competència. Sense cap ajuda. Però aquest Ajuntament té tota una sèrie de programes de suport a l'estudi. Per exemple, aquest Ajuntament paga un professorat per tal de que per les tardes, quan els nens i nenes que ho necessiten, donar-li un suport de repàs. Això ho fa aquest Ajuntament. Per què? Perquè volem fugir del fracàs escolar. Volem que els nens i nenes de Sant Joan d'Espí no tinguin fracàs escolar.
tinguin una bona educació. Aquest Ajuntament fa tota una sèrie de programes envers a l'anglès, perquè els nens i nenes de Sant Joan d'Espí siguin trilingües. Aquest Ajuntament fa tota una sèrie de programes per tal de donar sortides als nens i nenes en temes medioambientals. Dona unes beques també perquè aquests alumnes que ho necessiten puguin millorar el seu rendiment educatiu. I fent tota una sèrie de premis a la nostra ciutat també que posa en valor aquest treball que fan els alumnes de Sant Joan d'Espí. Però a més també donem tota una sèrie de beques per a les famílies que també necessiten diners per comprar llibres. Però a més és que la majoria de col·legis de Sant Joan d'Espí aquest servei ja lo tenen, que demaneu de socialitzar els llibres. O sigui que passen a la votació, però en tot cas ho dic perquè queda bé. Vull dir, jo no seré el que d'alguna forma no cregui que aquestes coses s'han de fer. Però clar, si tothom pensa que els ajuntaments han d'assumir aquelles responsabilitats que no tenim, vol dir, i tornessin al punt de darrere de les ordenances, no serien el 42 5, tindríem que posar el 400 per tal de poder pagar tot això, o sigui, cosa que seria impossible. O sigui que Convergència. Nosaltres votarem a favor. Si bé m'agradaria fer dos matisacions, vull dir, en el punt 1, amb el punt primer, dic fer-la senzillament perquè em sembla que ja heu conscient de que Ciutadans presenta la moció tant com li han passat i no modifica el contingut de la moció. On posa que desde el Ayuntamiento de San Juan de Espí, en tanto el Gobierno de la Generalitat no aborde, etcétera, que si té la necessitat psicològica de posar el Gobierno de la Generalitat, ponga el Gobierno del Estado espanyol també, perquè també està implicat en tot aquest procés. Perquè o si no, vull dir, omitimos parte de la realitat. Després, home, que des de l'Ayuntamiento de Sant Joan d'Espí se cree i ponga en marxa, pues és que l'Ajuntament de Sant Joan d'Espí ja està fent coses. En tot cas, segueixi treballant en aquesta línia. Són dos matisacions només, vull dir, únicament és això. Votem a favor. A favor, Convergencia, Partido Popular. Sí. Tirando de hemeroteca, nos damos cuenta que cada pleno, más o menos, cada dos plenos, se presenta una moción relacionada con que la Generalitat cumpla su trabajo y pague, entre otras cosas, lo que debe al Ayuntamiento de San Juan de Espí. Más o menos es una cada dos. ¿Qué es lo que sucede? O sea, al final nos encontramos que todos debemos pagar lo que otro no hace. Oiga, las competencias están transferidas a las comunidades autónomas y tanto es así que hay comunidades autónomas que tienen la gratuidad de los libros de texto. Sí que es verdad que se está avanzando en ese sentido en el Ayuntamiento y por parte de todo el consistorio en San Juan de Espí. Hay escuelas que lo hacen y hay escuelas que no lo hacen. Sí que es verdad que estaría bien crear una serie de preceptos en los cuales se hace un cheque a las familias de primaria, otros a los de secundaria y otros a los de infantil, y paulatinamente, no hace falta hacer una gran inversión, sí que es verdad que se traspasan los libros de una familia de un año a otro. También hay que ver que estamos en el siglo XXI y en la era de las tecnologías y quizás deberíamos invertir también en tabletas, en pizarras electrónicas, que quizás es hacia donde se dirige el futuro. Pero bien, de momento seguimos trabajando con libros también y creo que en buena parte se está haciendo. No todo lo suficiente en tanto en cuanto que a las familias les reporta todavía mucho dinero. Pero bueno, reitero y voy a repetir, es que cada dos plenos una de las mociones es porque alguien no paga lo que debe. Entonces, oiga, mire, creo recordar, estábamos en más de 1,5 millones de euros la deuda actual. Oiga, mire, pague lo que debe y después hablemos. Nosotros votamos a favor de la moción de Ciudadanos.
Des d'Iniciativa Esquerra Unida defensem totes aquelles mesures que garanteixin el dret constitucional a l'educació des de l'escola bressol a la universitat, però sempre en un context d'equitat i de compensació de la desigualtat que garanteixi la igualtat d'oportunitats. Volem una escola pública i de qualitat, democràtica, inclusiva, coeducadora, laica i en català. La nostra lluita en aquest sentit ve de lluny. Reclamem a la Generalitat els recursos i les inversions necessàries per revertir les retallades a l'escola pública que no han aplicat a la privada. Amb les beques menjador, també per secundària, recursos per tenir escoles inclusives i atendre la diversitat, suport econòmic a les escoles bressol per evitar el tancament de línies de P3, amb la reducció de ràtios, l'educació en el lleure, reclamant un institut escola per la nostra ciutat en substitució dels barracons. Des de l'Ajuntament es dona subvenció i suport als centres educatius de la nostra ciutat i des de serveis socials també ajudem a les famílies en situació de vulnerabilitat amb aportacions per llibres de text i material escolar. Nosaltres defensem una escola amb propostes metodològiques innovadores que superin la utilització dels llibres de text, que centren l'acció educativa en l'experimentació posant a l'infant com a protagonista del procés educatiu. Mentre fem aquest camí, defensem la socialització dels llibres de text i del material escolar, per economia, per sostenibilitat, per cultura del bé comú i per valor educatiu que té per l'infant. Hem presentat esmenes en aquest sentit que no s'han inclòs. A Sant Joan s'ha fet molta feina en quant a la socialització de llibres i material, però encara queda feina per fer tant a primària com a secundària i cal seguir treballant amb les AMPAs i equips per assolir el 100%. Pensem que mesures com les que es proposen no responen als principis que he explicat, tot i que compartim una part de la filosofia que s'expressa. I és per això que el nostre vot és abstenció. Molt bé, abstenció d'Iniciativa. Esquerra Republicana. Sí, aviam. Hi ha moltes coses que caldria puntualitzar amb la moció que han fet els companys de Ciutadans. En primer lloc, dir que no és el mateix educació pública i gratuïta que els llibres de text siguin gratuïts. Són dues coses diferents. En tot cas, la llei d'educació de Catalunya no garanteix, ni diu en cap punt, que els llibres de text hagin de ser gratuïts. Diu que ha d'haver una educació pública i gratuïta. A part d'això, sí que és cert que no només des de la Generalitat, sinó des de diferents ajuntaments, no només a Sant Joan d'Espí, sinó en molts ajuntaments d'arreu del país, es donen beques i ajuts per aquestes qüestions a famílies en situació de reestructuració social. No només ajuntaments, sinó també consells comarcals. La Generalitat també fa uns programes, uns projectes per tal de que famílies amb especial vulnerabilitat puguin rebre aquestes ajudes. Hi ha un punt també que nosaltres no hi estem d'acord, que es diu que aquesta mesura sigui universal. Llavors caldria determinar exactament què vol dir i què implica que aquesta mesura fos universal. A Catalunya aquesta mesura, si s'apliqués de forma com proposa el company de Ciutadans, voldria dir uns 200-300 milions d'euros anuals per subvencionar a tothom la gratuïtat dels llibres de text. Sí que és cert, com deia el portaveu del Partit Popular, que actualment no és només qüestió de llibres de text, hi ha altres formats amb els quals es treballen a les escoles que no són els llibres de text. Per tant, caldria ampliar o veure si es pot estendre aquestes ajudes a aquests altres formats. Dir també que aquí entrem en una mesura de competències del que és l'autonomia del centre. Els centres de la nostra ciutat tenen plena competència i plena autonomia per decidir com gestionen el tema dels llibres de text. Nosaltres, en principi, hi ha coses que ens estranyen també. Es parla de que s'ha de fer la gratuïtat de llibres de text, però, per exemple, amb l'acord que van signar el PP i Ciutadans, aquelles famoses 150 mesures que ens reclamaven els llibres de text, ells mateixos deien, proposaven per cada any 350 milions d'euros per tot l'Estat per la gratuïtat de llibres de text. Per tant, si solament a Catalunya aquesta mesura suposa 200-250 milions d'euros, ells estan proposant amb 350 milions d'euros pagar els llibres de text gratuïts per tot l'Estat. Nosaltres aquesta moció no la recolzarem en absolut.
tot i que suposo que aquí el més fàcil és votar-la a favor i, escolta'm, estalviar-te problemes, que et diguin que estàs en contra de pagar els llibres de text, etc. Però, en primer lloc, perquè entenem que no és equitatiu dir que aquestes ajudes siguin universals. Segon, perquè la llei no parla de gratuïtat. I tercer, perquè per raons d'autonomia dels centres, tota aquesta moció no la votarem a favor, votem en contra. Molt bé, sí que es pot. Bé, per tothom és conegut i és obvi que nosaltres defensem una educació pública, gratuïta en tots els seus aspectes i de qualitat. No obstant, considerem que hi ha algunes qüestions que amb aquesta moció tindrien que tenir en compte. Nosaltres trobem a faltar, perquè aquesta moció no es diu, si s'ha consultat als centres educatius de Sant Joan d'Espí o als equips docents o a les AMPAs per saber si aquesta mesura és prioritària pel que fa a les seves necessitats educatives o si s'adapta al seu model educatiu. Per una altra banda, considerem que en el context actual d'incertesa sobre lleis educatives i fins i tot sobre nous models educatius, no està clar que aquesta mesura pugui tenir un mínim recorregut. Si en 1 o 2 anys els llibres resulten inservibles, només s'haurà beneficiat a unes quantes editorials i s'haurà fet un mal ús dels diners públics. I això ens preocupa. Nosaltres continuarem treballant i promovent accions com la de la xarxa telemàtica de Catalunya que fomentin creació i ús col·laboratiu de recursos educatius, de manera que el paper de l'administració sigui bàsicament proporcionar el suport tècnic necessari. Clar que estem d'acord que els llibres siguin gratuïts, però votarem en contra d'aquesta moció perquè no considerem que aquesta moció tingui aquest objectiu clar. Bé, en contra de Sí que es pot, Partit Socialista de Catalunya. Bé, hem pogut manifestar en diferents ocasions en aquest ple la nostra preocupació sempre per una educació pública i de qualitat, i aquesta és la nostra aposta. Per tant, doncs, si aquesta moció tingués que veure realment o el seu objectiu fos garantir aquesta educació pública i de qualitat i amb igualtat d'oportunitats per tots i totes, no dubtaríem en recolzar-la. Però pensem que aquesta moció s'allunya d'aquest objectiu i com aquí alguns portaveus ja ha dit, doncs suposo que està molt bé poder dir llibres gratuïts per tothom, però la realitat dels centres educatius en aquest moment és una altra i dels moviments educatius. En primer lloc, considerem que està allunyada de l'objectiu que pretendríem nosaltres si la recolzéssim. Primer, doncs perquè no assenyala ni posa bé les competències. Nosaltres, amb l'àmbit educatiu, aquesta no és la nostra competència i com ja ha dit l'alcalde en la seva intervenció, doncs escolta, hem aprovat les ordenances fiscals i tenim un pressupost. Cada vegada que se'ns pot acudir una idea meravellosa i fantàstica, doncs tot això s'ha de pagar. En segon lloc, no la recolzem perquè no s'ajusta al que es fa a Sant Joan d'Espí. Sant Joan d'Espí ja fa molts anys que els centres aposten per la socialització dels llibres. És veritat també que la realitat dels centres, de les famílies, ha passat per diferents moments. O sigui, jo hi he estat mare de l'Espai 3 fa molts anys i allà hi havia socialització dels llibres. També es va deixar de fer per les famílies, per les dinàmiques, per diferents problemes i perquè no era la prioritat en aquell moment del centre. I per tant hi ha moltes escoles que ho van implementar, que en algun moment ho han deixat de fer i que ho han reprès en altres moments. Però en aquest moment, perquè la socialització dels llibres té diferents models per desenvolupar-se. Està el banc, està una manera d'anar introduint alguns dels llibres amb el material escolar. Bueno, hi ha diferents models, el de compra i venda de llibres de segona mà, etc. Segurament que tothom quan ha llegit aquesta moció s'ha interessat i ha buscat aquesta informació, per tant no ho repetiré jo aquí. Però els centres aquesta socialització ho fan i per tant nosaltres recolzem aquesta acció i respectem l'autonomia de cada centre per aplicar-ho com considera. Però a més, perquè pensem que està allunyada del que són els nous models educatius. Aquí hi ha una escola, i torno a fer referència a l'escola Espai 3, que és pionera en adherir-se a un nou model educatiu, que és el d'Escola Nova 21, si no m'equivoco, té aquest nom,
però que és un model que el que recull és el que està passant en aquest moment a la comunitat educativa. Hi ha una aposta en la que els llibres de text passaran a ocupar un espai molt diferent. Hi ha qui considera, dins d'aquesta aposta per l'educació nova, que els llibres de text són un refregit de la realitat i, per tant, que el que s'ha de fer és anar a la realitat. Es treballa per projectes i el model educatiu ha canviat, i si ens posem a defensar que s'incorpori el llibre de text quan la comunitat educativa està anant per altres materials i altres mètodes pedagògics, nosaltres podem aquí aprovar al ple el que vulguem, però crec que no serà massa encertat. De fet, aquí hi ha una mestra d'una escola que no té llibres. El Brot no té llibres, però l'escola d'adults no té llibres. Consideren que l'aprenentatge s'ha de fer d'una altra manera. L'escola Espai 3, amb el que és primer, segon i tercer, no té els llibres de text com nosaltres els considerem. El Pau Casals fa la socialització i cada cop els llibres formen part més de la prestatgeria de l'enciclopèdia. Vull dir, hi ha gent que està dins, formant part de la comunitat educativa i que té altres apostes. No trobem sentit aprovar aquesta moció. I perquè a més tampoc recull la realitat d'aquest propi Ajuntament. Aquest Ajuntament fa ajuts dirigits a les famílies, perquè vostè feia referència a que nosaltres en diferents ocasions hem posat de manifest que tenim un pressupost sanejat, però aquest pressupost sanejat ha d'estar adreçat a qui té les necessitats, no a generalitzar coses que no són necessàries en aquest moment, que les coses van per un altre camí. Per tant, nosaltres estem fent ajuts a aquelles famílies que ho necessiten. Estem donant ajudes directes als centres educatius perquè prioritzin els programes que consideren. Qui considera que ha de ser material pedagògic, i qui considera que són altres coses, altres coses. Però torno a l'inici. En tot cas, nosaltres li hem fet una proposta perquè sí que ens agradaria manifestar aquesta preocupació que sempre hem mostrat aquí per l'educació pública i de qualitat. No ha estat possible, però no podem donar suport a aquesta moció que, més enllà de que el títol pugui agradar, no saber amb la realitat ni amb les necessitats de la comunitat educativa. Sí, hay una cosa que encuentro incongruente. Se habla de ayudas a las familias. El señor alcalde ha hablado de 150.000 euros el verano pasado para los centros, mientras el centro utiliza esos 150.000 euros para X, le pide a las familias 50 euros por cabeza para comprar esas tablets que tanto se anhelan. Entonces no me cuadra. No me cuadra. Doncs si hi ha alguna... Votarien a favor de la moció Convergència, Partit Popular i Ciutadans. Votarien en contra Esquerra Republicana, Sí que es pot i Partit Socialista de Catalunya, i s'abstindria Iniciativa. Aquest seria el sentit de la votació. O sigui que aquesta moció no s'aprovaria. Endavant. Disculpin, volia fer un petit comentari que no té a veure directament amb la moció, sí, amb els comentaris en aquest cas del portaveu del PP, no? Mireu, a veure si... Jo he repetit ja moltes vegades que vinc de l'àmbit de la salut, ja deveu estar cansat de sentir-ho, i sempre m'havien ensenyat una cosa als meus mestres. Quan algun pacient, algun ciutadà vingui a veure i et digui que li fa mal alguna cosa, fes-li cas. Sobretot, si al cap d'uns dies torna i et torna a dir em fa mal això, em fa mal això, em fa mal això. I això és el que està passant. Què més voldríem la majoria de nosaltres que no tindre d'estar pidolant allò que és nostre? Però desgraciadament això no és així per al sistema d'estructura que té muntat en aquests moments a l'Estat. Sí que m'agradaria fer també una puntualització en un tema anterior, tot i que ha sortit indirectament, i em sembla que això ho coneixen tots vostès. El govern de la Generalitat, al igual que la majoria de governs autonòmics, si no la totalitat,
no pot negociar directament amb els bancs per tindre préstecs, sinó que el banc de les comunitats autònomes és el govern de l'Estat. Per tant, la comissió que el govern de l'Estat cobra d'aquells diners que ja ens tindria d'haver donat, que encara no ens ha donat, que ens ha deure, i és un monopoli. No pots accedir a una altra banca que et faciliti els diners. Per tant, jo m'entristeix el fet de que, en aquest cas, a vostè li sàpiga tant de greu que cada 2 mesos o així, em sembla que ha dit, tingui d'estar sortint un tema com aquest. Això és molt fàcil, això s'acaba molt fàcil. Molt bé. Donguin el que tenen de donar i prou. Això vull entendre que el vot se mantén igual després d'aquesta intervenció. Ha canviat, ho dic perquè havíem votat i ha demanat la paraula, no sé si és que el vot no s'ha canviat. Vull dir que no tenia res a veure amb això. D'acord. No sabia si és que volies canviar el... No, però com contestaves les coincidències en la votació, no sabia si que anava... No, però és que després de la votació no s'intervé. No sabia si era per corregir la votació. Si no hi ha res més, passaríem, sobre aquest punt, passaríem a i preguntes. Bé, bona nit. Com sempre, aprofitem els plens ordinaris per fer preguntes de l'equip de govern, que, com sabeu, és una de les tasques que fem des de l'oposició municipal. Jo voldria preguntar-los si em poden respondre. Com molt bé diu l'alcalde moltes vegades, la nostra ciutat és una ciutat viva culturalment, que té multiplicitat d'actes culturals, esportius, lúdics, associatius, cada cap de setmana, i m'atreviria a dir que gairebé cada dia, en els quals doncs, a vegades alguns actes els coneixem i d'altres no. Llavors, jo voldria preguntar-los a vostès quin sistema tenen a l'hora de comunicar aquests actes que es fan a la ciutat, d'inauguracions, festes que munten les entitats, etc. Quin departament s'encarrega de comunicar aquests actes als grups municipals? Això es fa des d'un departament concret de l'Ajuntament, s'encarrega cada personal tècnic de cada regidoria de comunicar-ho, com simplement per saber com funcionen vostès a l'hora de comunicar aquests actes que es fan a Sant Joan d'Espí a la resta de grups municipals. Doncs, en bona part, al mateix butlletí cada mes hi ha una agenda pública on està a l'abast de tothom, de tota la ciutadania, dels grups i de mi mateix, de tothom. És una agenda prou ampla on estan tots els principals esdeveniments que tenim coneixement i que estan recollits i que ja figuren, i ho fem també, intentem actualitzar-la més en funció de les notícies que tenim a través de la web de l'Ajuntament. Sí, o sigui que entenc que els regidors del PSC se saben d'aquests actes via web municipal i van als actes, miren el butlletí, llavors van als actes quan hi ha les inauguracions i assisteixen i es presenten allà directament. Hi ha molts actes que ho fan directament les entitats i que no fa l'Ajuntament. Ciutadans. Crec que vam entrar una pregunta per registre, no? Endavant, la puc formular. La puc formular? Bueno, ara mateix era referent a la... mira. No, sí, ja me'n recordo. Era referent a la xarxa de municipis, al catàleg de serveis. Al principi d'any ja vaig fer una pregunta, crec que va ser en una junta de portaveus, i se'm va emplaçar a quan tot acabés, quan es demanés el que s'havia de demanar, que em diríem què s'havia demanat. I és el que volia saber. Doncs hem fet 47 sol·licituds, de les quals... No les diguis ara. 47 sol·licituds, de les quals pràcticament totes han estat estimades. M'agradaria referents estan publicades, és el que fa referència a la Diputació, i estan publicades al diari oficial de la província per part de la Diputació. Però haig d'anar a buscar-les? No, les donaré en l'impartal de que les tingui, i aquestes fan referència a tots els departaments: cultura, sanitat, educació, urbanisme, solidaritat, comerç, serveis socials, esport, dona,
Però 47 són moltes, no? Bueno, és que... Bé, és que segurament doncs, la nostra obligació és aquesta. Entenc que són coses no gaire grans i per això són moltes, no? Perquè... Bueno, hi ha algunes que són grans, hi ha algunes que pugen més d'un milió. quan les tingui ja... Hi ha alguna que puja més d'1 milió d'euros. Perfecte. Les llibres gratis, no. Bueno, no, això crec que és una mesura Era una broma. del govern. I després tinc 2 suggeriments. L'any passat, en data 29 d'octubre, vam aprovar una moció presentada pel nostre grup municipal i el 28 de gener vam aprovar una altra moció també presentada pel nostre grup municipal pel protocol educatiu vers la transfòbia i per implantar la llei que garantia els drets de gais i lesbianes i bisexuals i transgèneres al municipi. A dia d'avui no tenim data de cap que s'hagi iniciat cap tràmit. Vam quedar que en el Consell Escolar es faria una proposta de protocol i vam dir que començaríem a parlar d'aquests temes i a dia d'avui no hem rebut cap notificació que s'hagi avançat en cap de les dues mocions. No és un retret, més que un retret és un suggeriment, perquè vull aprofitar la creació vull que s'aprofiti la creació de l'oficina jove per a aquests temes que tinguin cabuda en l'oficina jove. Més que fer un retret del que no s'havia fet, tot i que l'he fet, era perquè comencéssim a l'oficina jove, que he vist que té un catàleg molt ample d'activitats, però no he vist reflexada cap d'aquestes dues. I m'agradaria, faig el suggeriment de que aquests 2 temes es tractin com han de ser tractats en aquesta oficina. És un suggeriment. I l'altre és, aquest cap de setmana, vull felicitar per això a qui correspongui, per l'acte del Halloween, el túnel del terror que es va fer al Boulevard, però va sorgir un problema personal que va encendre la bombeta. És que quan s'anuncien aquests tipus d'actes, de festivitats pels nens, adolescents, infants, adults, allà queda, el de la data queda una miqueta difós. I clar, jo tinc el problema d'una nena de 12 anys a casa que em diu que ha d'anar al dels adults. Clar, a mi m'hagués agradat... Clar, jo li dic, no, el infantil lo hacen mañana. Y dice, papá, yo voy al de adulto. Digo, tú tienes 12 años. Però clar, vaig intentar cercar informació sobre la data i no, clar, volia que aquests actes, i tot i que he felicitat per la seva bona rebuda que va tenir el poble, m'agradaria que quedés acotat més la data sí, l'edat de naixement, l'edat de l'infant o de l'adult, o obrir una miqueta, si vols, el ventall de l'edat, però ens genera, no només a mi, vam parlar amb més pares, ens genera una miqueta de vegades de com et deixo anar amb un Halloween d'adults si tens 12 anys, no? O sigui, m'agradaria que a la web i amb la informació que es dona amb els tríptics quedés una miqueta més acotat. Gràcies. En tot cas, dir que sobre això és un acte que està subvencionat i amb el patrocini de la regidoria, però que està organitzat pel grup de Diables de Sant Joan d'Espí. Doncs que no és un acte que organitzem directament a l'Ajuntament, encara que té tot el suport, en aquest cas de l'Ajuntament, i es fan amb unes instal·lacions públiques, tenen el suport i els recursos per tal que es pugui fer. Però l'entitat que l'organitza i que fa una mica la proposta és una entitat del nostre municipi. Però entenc que es vetllarà des de la regidoria pel... Sí, no. Només participarés del mateix que Sant Joves, amb el tot el voluntariat que també és la casa. Alguna pregunta més? Doncs, si no hi ha cap pregunta més, com sabeu, sempre a final del ple donem compte, malauradament, d'aquelles dones que han estat assassinades a mans d'homes. Aquest mes d'octubre han estat 3 les dones assassinades: la Mònica Berlanas, de 32 anys, d'Arévalo, Ávila, la Estefania González, de 26 anys, d'Olivares, Sevilla, i la Isabel Paixau, de 51 anys, de Salamanca. I durant el mes de setembre,
que al ple vam llegir les dones que havien estat assassinades, però hi va haver la mort d'una dona, Maria José, de 50 anys, a Premià de Mar, que en principi va ser una mort per un incendi del seu habitatge, que finalment els Mossos han certificat que també va ser una mort provocada pel seu company i, per tant, és una altra dona assassinada per violència masclista. Molt bé, doncs amb el record de totes aquestes víctimes, si no hi ha cap paraula més, aixequen la sessió i molt bona nit.